I d'ara arribats en aquest punt, ja heu creat el salt de secció, que si aneu a mostra el salt de secció, si activeu aquesta opció d'aquí, veureu que vos surten aquesta ratxa de guionets blava. Si mos anem amb el cursor cap a baix, estem situats ja a la segona pàgina. Ara aquí el que farem ja és donar-li format de text a tot el document, que en principi el seu és que sigui Arial, Times New Roman, Verdana, el que vosaltres vulgueu, però amb un tamany 12 com a màxim. Per tant, jo he triat Arial i 12, el color de lletra ha de ser negre i el text sempre justificat. I ara posarem en majúscules índex, recordeu que va amb accent a la I, i el que farem és un intro, un altre intro, i com que vos ensenyaré a crear l'índex automàticament, ara aquí tornarem a fer un altre salt de secció, és a dir, un salt que mos vagi a la pàgina 3. Per tant, anirem a, com hem fet antes, insereix, salt de secció, pàgina següent. Pitjarem aquí i el que ha fet és dur-nos a la pàgina 3. Veureu que ara davall índex on tenia aquesta línia blava en guionets, que això vol dir que m'ha botat a l'altra pàgina, i aquí el que farem serà copiar tots els apartats que ha de tenir el meu índex. Jo ja ho tinc escrit, així que estic aquí en aquesta la pàgina 3 i això és l'índex que heu de copiar. Aquest índex el teniu també en el document en les passes, i ara aquí el que ens falta és posar-li els punts, que ho farem amb numeració i pics. Un pic ho teniu tot escrit, recordeu les primeres lletres en majúscules i després de cada línia només feim un intro. El que farem és ho seleccionarem tot i pitjarem aquest botonet de llista numerada. Pitjarem aquí i veureu que ara el que ha fet és posar-me els números a tots els apartats. Què ens passa, però? Que tenim la part d'esbós, croquis, full de peces i esquema. Tots aquests apartats són subapartats de l'apartat 2 de plànols. Per tant, seleccionam aquestes 4 línies i pitjarem aquest botó d'augmenta el sagnat. Si pitjam aquí, el que fa és posar-nos subapartats i en aquest moment ens ha posat A, B, C, D. Quins altres tenim que siguin subapartats? Tots aquests que venen de l'avaluació i propostes de millora. Per tant, el que farem és seleccionar tots aquests apartats que són d'avaluació i propostes de millora, és a dir, de l'apartat 7 fins a l'apartat 13 han de ser subapartats de l'apartat 6. Per tant, ho seleccionam tot amb el ratolí i tornem a pitjar augmenta el sagnat. Per tant, ara aquí ja tenim tots els apartats del meu treball, de la meva memòria, que després, poquet a poquet, anirem omplint. Molt bé, ara anem a donar-li el format que ha de tenir de text. Ja han dit que era Arial 12, text justificat, però ara hi ha una altra cosa important, que és interlineat, és a dir, que entre les línies hi hagi un poc més d'espai. Per tant, seleccionaré tot el meu índex, tots els meus apartats, i vendré en aquesta part d'aquí, en aquesta icona d'aquí que me posa interlineat. Si pitjau damunt, ens surten diferents opcions i el que farem serà triar és interlineat de 1,5. I ara veureu que el meu text, veig que hi ha entre línies una mica més d'espai i això fa que sempre la lectura sigui molt més fàcil de llegir i més neta. Per tant, aquí ja ens aturam i seguim en el pas següent.